I balanç positiu de la Setmana Santa pel sector de la restauració a Eivissa. La petita i mitjana empresa assegura que millora l'economia familiar i això, diuen, es tradueix en una major despesa del turista. També diuen els empresaris que la marca Eivissa guanya terreny i després d'uns dies en què el sector ha repuntat, esperen una bona temporada. La petita i mitjana empresa parla d'un repunt positiu en el sector de la restauració i es veu en aquesta imatge. Ha estat una bona Setmana Santa. De fet, han obert tots els restaurants de la costa, han obert tots, per tant, vol dir que hi havia unes ganes i una necessitat de tornar a empènyer. Eivissa ara mateix té un tirón molt fort, m'ho hem de cuidar perquè a veure si morirem d'èxit i hem d'estar molt al tanto. Vamos a tomar un desayuno espanyol. Y después comer en unas tapas también para probar qué tal. Vamos a estar 5 días, el máximo que podemos. Las vacaciones son cortas. Se n'aniran d'aquí 2 dies cap a casa seva, però mentrestant gastaran als restaurants de l'illa. Ens conta aquest britànic que passaran gust del menjar amb els amics en un lloc privilegiat com és Eivissa. Per aquesta parella de València comença l'operació retorn. La resta encara apuren les darreres hores. El sol, claro, y la mer, el mer, y la playa, todo. A Sant Antoni també bones perspectives. Després de 4 dies d'actes han passat pel municipi 1.500 esportistes. Bastanta més gent. De totes maneres, també ha estat fàcil, no hi ha hagut molta gent, perquè aquest event ha estat una cosa molt fluixa. Aquesta parella d'anglesos i italians també aposten per invertir en gastronomia. We went to a chiringuito en Calanova. Hem donat molta volta per la illa, hem fet un mini cruer d'aquests, bueno, ara ja ens queden 3 vies només. Segons els restauradors, el bon temps i la millora de l'economia familiar d'alguns turistes deixa bones perspectives per l'inici de la temporada.